Take the microphone, please. Until now, how is the experience here in Andorra? It's a good experience. The team, the players, very nice, very funny guys, so very welcoming. Coaching staff, very helpful, and walking through the city, everybody's polite, so yeah, I'm enjoying it. Que està gaudint de l'experiència, que fins ara tot va molt bé, tant companys com tècnics, com i que espera que les coses vagin molt bé, que tothom és molt educat. Benja, je passe à toi. Qu'est-ce qu'on peut attendre de cette saison? On va essayer de faire mieux que la saison dernière. Donc on commence sur Sébastien. Après, c'est vrai que ça va être une longue saison, donc on va aborder les matchs les uns après les autres, les préparer du mieux qu'on peut et essayer de gagner le plus de matchs possible. Doncs que esperarem fer-ho, intentarem fer-ho millor que la temporada passada, que no serà fàcil, perquè tenim molts partits seguits i que ho intentaran. Tyson, tu torno. Misma pregunta ahora para todos, con Charlone ha cambiado un poco porque acaba de llegar. ¿Qué podemos esperar de esta temporada? Bueno, sobre todo mucho compromiso por el equipo. Enfócate mejor el micro. Vale. Ahora, vale. Sí. Lo dicho, mucho compromiso del equipo, intentar mejorar lo del año pasado y tener esta mentalidad de que aunque estemos pocos por todas las lesiones que tenemos, seguir creciendo juntos y ir todos en un mismo camino. Molt bé. Nacho, mateixa pregunta. Què podem esperar d'aquesta temporada? Bueno, primer, doncs, integrar, òbviament, totes les peces noves d'aquest nou projecte i després, doncs, seguim l'ambició de l'equip que vam demostrar la temporada passada, que crec que vam aconseguir, doncs, bons objectius, intentar, doncs... Tothom viu? Doncs vinga, intentar tornar a assolir aquests objectius i amb aquesta ambició, doncs, intentar seguir creixent com a equip i com a club. Molt bé. Jeremy, what can we expect about the new season? About the season? Yeah. Just that, you know, we're going to be a great team and play together. You know, we're, you know, best friends and good brothers on and off the court. And with our togetherness, you know, I just feel like we can have a terrific season. Doncs que espera que ho fem bé, que you say brotherness about inside and outside the season, the court, you say. Que espera que siguin com germans dins i fora de la pista i que esperen que las cosas vayan bien y que tengamos una buena temporada. Musa, ¿qué podemos esperar de esta temporada? Bueno, primero pedimos salud para todos y para mis compañeros y a mí personalmente. Y después seguimos trabajando como equipo. Todo el mundo sabe que este equipo cada año crece más, hace más cosas. Y nada, salud primero y después a luchar. Muy bien. Guille. Us va tocant cada vegada els que esteu més cap aquí, és més difícil dir alguna cosa diferent, però bueno, aneu pensant. Fas la pregunta? La pregunta és què esperem d'aquesta temporada. I si vols t'ho dic diferent, què és el que creus que podem esperar d'aquesta temporada? Doncs crec que hem aguantat molts jugadors de l'any passat, crec que tenim un nucli dur al vestidor que és molt important. Penso que tenim molta ambició i moltes ganes de fer-ho bé i de jugar al màxim, encara que al principi no pugui estar el públic al pavelló, sabem que ens estan apoyant des de casa i que hem de donar el màxim perquè estaran a la samarreta, com vam presentar ahir, i al nostre cap, i crec que tenim moltes ganes, molta ambició i objectius molt alts que intentarem aconseguir. Vinga, David, he posat aquí els tres perquè són els tres capitans, suposo que us ho podeu imaginar, i seguim amb això. Bueno, yo creo que me voy a repetir ya, ¿no? Porque ya mucha gente lo ha dicho básicamente, pero yo creo que intentar seguir creciendo como equipo seguramente, intentar mantener los objetivos o conseguir aún más grandes, que cada año aquí somos capaces de hacer alguna cosa muy grande y cada año lo queremos mejorar, que últimos años siempre fuimos capaces de hacerlo y hay que seguir en este camino y seguir juntos sobre todo también. Clevin, same question. Well, I'm just excited to be back with a lot of guys that's familiar together. We are familiar, and then we added a couple more guys in Paulie and Shalom, who I've played with before. So I'm sure it'll be a very exciting season. Que està content de tornar-se aquí, que molts ja els coneixia, que algun dels nous, per exemple, ja havia jugat amb ell, com el Shalom, i que espera que sigui una temporada excitant. Sergi. Bueno, repetir un poc més el que han dit. Com a nou jugador
d'aquest any, d'aquesta plantilla, pues estic molt, molt il·lusionat i bueno, intentar ajudar l'equip, el club, a créixer un poc més. Crec que els darrers anys, cada any, han fet petites coses que han fet que el club es vagi consolidant més a la Lliga i a l'Eurocup. I res, ara mateix intentar recuperar els jugadors que estan lesionats i intentar començar el millor possible aquesta temporada. Malik, tu sais la question? Je pense que je n'ai pas besoin d'avoir un long dialogue parce que nous avons tous le même but. J'espère que nous gagnerons autant de matchs que possible. Et, ce serait une très bonne saison pour tout le monde et espérons que tout le monde retourne sain et sauf le reste de l'équipe. Doncs que tothom estigui sa i estalvi, que estan en el mateix punt de vista tots els jugadors i que esperen guanyar la màxima quantitat de partits possibles. Oriol. Bueno, com han dit els meus companys, doncs, seguir creixent com a equip. Crec que el Morabanc Andorra porta fent unes temporades molt bones i bueno, les incorporacions que hem vingut doncs, venim a ajudar a fer créixer i sobretot doncs, amb moltes ganes de tant jo com els meus companys que estem lesionats recuperar-nos el més aviat possible per poder sumar i poder doncs, créixer, com he dit, com a equip. Hauk, your turn. Yeah. Well, this season, I think we're just going to fight until the end of the season, try to get better every day, every practice, every game, and finally when we get everybody, I think we'll have a good group of guys, and when the chemistry is right, we'll do good things this season. Tenim un bon grup de companys, la química és molt bona i espero que lluitem fins al final i que podem fer coses importants aquesta temporada. Tunde, you finish. I think we have a good group of guys and we're building our chemistry every day. And like Hawk said, when we get everybody back, we'll be able to continue to build the chemistry. And I think we have a team that will be able to compete with anybody, offense, defense, it doesn't matter who, and it'll be an exciting season. Destaca també la química, com el Palson, el Tunde, i diu que tenim un grup capaç de competir amb qualsevol, tant en defensa com en atac. Una qüestió que crec que és important que destaquem, els 14 jugadors estan junts, ells formen part d'un grup de convivència i treball que...